Hola, en este vídeo te informaré una miqueta sobre quina prova de valencià és la més adequada per a fer. Bé, en primer lloc, el que et recomane és que si tens la possibilitat, te pots permetre econòmicament i per dates de fer totes tres, escola d'idiomes, Siakova junta, doncs endavant. Perquè són relativament econòmiques i doncs augmentarà les possibilitats que tens d'aprovar. Molt bé. Després ve el tema de si he de triar alguna, quina seria. I ahí hi ha algun factor. Probablement el que et ve al cap és el factor dificultat, no? Perquè en realitat el que volem és aprovar. Jo crec que sent un C1, i si la prova està ben calibrada, està ben dissenyada, el nivell és el mateix. No hi ha una prova que siga més difícil que una altra. Ara bé, si pensem que per a aprovar un nivell de llengua tenim tres factors. Un és la pròpia llengua, però, oh sorpresa, encara en queden dos, probablement sí que consideres que hi ha proves per a les quals estaràs millor preparat. Per què? Perquè aquests dos factors que queden són el model de prova i la gestió de la tensió dels nervis. Aleshores, el model de prova no és que hi hagi una prova que siga més complicada que una altra. Hi ha proves que són noves, són diferents i tenen un altre disseny. Això sí. Aleshores, si és més estranya per a tu, probablement siga més complicada per a tu. De tota la vida hem fet la prova de la junta. Ara ha canviat. Aleshores, la prova més tradicional o la que més tradició té ara mateix, la que més antiguitat té, és l'escola d'idiomes. Bé. I després la gestió dels nervis doncs vindria per la part de l'escenari, no? De com de familiar o de com de solemne siga l'escenari. I ahir també cadascú té les seues preferències. Aleshores, a nivell model de prova, i per ser breu, per a no estar aquí dissertant sobre les proves de valencià durant una hora. La EOI, l'Escola d'Idiomes, és una prova que et ve molt bé si tens habilitats lingüístiques. És a dir, si ets espavilat o espavilada a l'hora de detectar estructures lingüístiques com sintaxi, gramàtica, és a dir, si tens habilitats per a llegir un text, tindre un mapa mental del que és el text, perquè moltes vegades, si te n'adones, en l'escola d'idiomes, això sí, has de baixar els models i has de comprovar-los, i has de treballar-los i fer un exemple d'aquestes i corregir-los. Si et fixes, en l'escola d'idiomes destaca perquè si tens habilitats lingüístiques transversals, és a dir, vàlides per a qualsevol llengua, és molt probable que pugues contestar preguntes de l'escola d'idiomes sense saber molt bé, sense tindre un gran nivell lingüístic. És a dir, és una prova on destaquen les habilitats lingüístiques. De fet, veuràs que importants són perquè si fas una prova la mateixa, equivalent, el mateix nivell en la teua llengua mare, trobaràs inclús dificultats. Perquè no sols és conèixer la llengua, sinó també ser capaç d'aprofundir en l'estructura de la llengua. Molt bé. Per altra banda, tenim la Siakova, que és una prova relativament nova. La Siakova és una prova que destaca sobretot per la funcionalitat de la llengua. És a dir, la Siakova et prepara molt bé per a que tingues habilitats per a la vida real, diguem d'alguna manera. La Siakova és una prova molt de casos, de supostos molt pràctics, és a dir, per exemple, la Siakova destaca en una expressió oral, poden demanar-te, per exemple, fer una
presentació d'un museu és un cas molt pràctic, molt real. Siakova és una prova molt equilibrada, molt bonica i a la vegada molt funcional. És per a la gent que usarà el valencià en la vida real. Que pots pensar que doncs és una minoria, però no sé, una visita turística, no sé, algun ús de la llengua d'aquesta manera, en aquesta perspectiva, doncs et pot vindre molt bé. No és ni més difícil ni més fàcil, però sí té un model prou marcat, molt funcional. A mi, personalment, és una prova que m'agrada. I després tenim la Junta que ha canviat model, ha vingut o ja ha estat canviant els models progressivament. 2018, per exemple, any del canvi del C1. La Junta, doncs, a hores d'ara, quan estic fent aquest vídeo, doncs no sé molt bé la prova que és el que donarà de sí, no? Però sí que és cert que és molt semblant a Siakova. Jo, si hagués de donar-te una pista sobre Junta, jo crec que Junta és la prova més teòrica o més lingüística de totes. Quan dic que és la prova més teòrica o més lingüística, no és una diferència abismal, són petits matisos. En realitat, les tres proves ara mateix són proves europees i s'assemblen molt, o haurien d'assemblar-se molt. Jo senzillament el que estic dient són petits matisos, no? I bé, i ja per acabar, veiem si pot durar aquest vídeo menys de 10 minuts. Per acabar és el factor humà, el factor nervis. Escola d'Idiomes sempre ha sigut segurament et despertarà les emocions, perquè l'escola d'idiomes sempre ha estat un context molt solemne, molt formal, amb dos examinadors, amb dos candidats, i això fa que siga una miqueta, doncs, que tingues una miqueta, puga despertar-te aquesta por escènica, l'escola d'idiomes. Tenim convocatòria de juny, tenim convocatòria de setembre, això és un avantatge, però bé, a nivell emocions, doncs a nivell por, a nivell tranquil·litat, doncs és una prova una miqueta que pot imposar-te. Però sempre dic la mateixa cosa, si tens el nivell i ho portes bé, has de tindre una xerrada, has de tindre una conversa o has de fer una prova com la faries amb el teu professor o una conversa com la faries en un bar, senzillament tenint cura una miqueta de la correcció. Siakova, doncs, pel que escolte dels candidats i dels alumnes, doncs és una prova a la universitat, és molt semblant a la Junta, Siakova i Junta, i doncs pot ser una miqueta més familiar, podria ser. Junta sempre ha estat una miqueta més familiar, però bé, ara al ser model europeu, doncs sí trobaràs dos examinadors, sí trobaràs dos candidats o més fent la prova oral, per exemple, una certa formalitat, una certa solemnitat, perquè ha de ser així. El tema és que per damunt de qualsevol interpretació del context, si portes la prova bé, si està ben estudiada, no hauries de tindre cap problema. Al cap i a la fi, les persones que hi ha davant de tu són persones igualment i amb les quals no hauries de crear-te una identitat o una imatge ni llunyana ni perillosa ni inquisidora, perquè al cap i a la fi és gent igual. I una coseta més et diré, és a dir, responsabilitza't, ves a la prova amb un nivell de valencià suficient, no sols per aprovar, sinó per anar sobrat, i que eixe marge d'errada pot ser, quan a la nota no significa res per a tu, perquè el remat serà apte o no apte, però influirà molt
a nivell nervis. Si tu ets un candidat d'un 8 o un 9, al final trauràs la mateixa nota que la persona d'un 6, un apte, però estaràs molt més tranquil, molt més tranquil·la. El que no té sentit és estar el mateix dia a la prova amb els apunts estudiant. No té sentit, significa que no vas bé. A cap prova de llengües et recomanaria que anares a veure què és el que passa, si hi ha sort o no. A la prova de llengües una persona va completament conscienciada, bàsicament perquè el resultat de la prova és prou ajustat a la realitat del nivell que tens. Prou ajustat. Aleshores, ves a la prova tranquil, tranquil·la i sobretot estudia. Estudia i responsabilitza't. Després és molt fàcil tirar les culpes, llançar les culpes al valencià, a les institucions, sabent que el valencià és un tema delicat perquè la majoria de la gent opta al títol perquè és necessari, perquè està obligada, però bé, això et recomanaria també que ho deixares a banda. En tot el temps que dura la teva preparació i la teva avaluació, deixa a banda perquè et perjudicarà, bàsicament. I qualsevol que siga la nota, qualsevol nota que tingues, responsabilitza't, perquè si has de tornar a fer-la i no et responsabilitzes, si llances la culpa al model de prova, a l'àudio que era incomprensible, a l'administració pública, potser tots tenim la nostra responsabilitat, però estaràs enganyant-te. Aleshores, fins que aproves, estigues concentrat, concentrada i tractant la llengua com el que és. És una manera de comunicació. Doncs, aquestes són les meves recomanacions. Aquest vídeo, que si el trobes al YouTube, doncs és un vídeo per als alumnes meus de tus classes d'idiomes. Aleshores, si vols veure la resta de vídeos, doncs tens l'enllaç per entrar al web i ahí tens vídeos explicatius específicament sobre cadascun dels models de prova. Bé, molta sort i a treballar. La sort, de fet, influïx molt poc. Influïx, però molt poquet. Si treballes, el que més influïx és el treball i l'estudi. Bé, gràcies per veure i a treballar.